Centenars d'apassionats per la informàtica es concentren aquests dies al Balearicus Party, al recinte firal de Palma, un espai multifuncional des d'on poden jugar amb el seu ordinador i també assistir a cursos i conferències. Obrim l'arxiu, es carrega i tot és a punt per començar a jugar. Serà una setmana en la qual la diversió està assegurada les 24 hores del dia. Podem anar a jugar a la consola, podem anar, tenim la zona de descans, tenim la cafeteria, tenim les conferències de robòtica, seguretat d'internet, hacking, hi ha concursos, sempre estan fent alguna cosa, aquí no te pots avorrir mai. Aquí, a l'expositor de la Fundació IBIT, també poden veure alguns projectes de final de carrera, com aquest programa per fer rehabilitació o aquest robot espacial. En aquests tres primers dies ja s'hi han instal·lat més d'una cinquantena d'aficionats a la informàtica, però és a partir d'avui quan s'espera més afluència de gent. Pues per jugar, per estar aquí, per mai havia vengut i per veure'm en coma. Per jugar a los torneos que hacen aquí y la única que puedo acudir ahora mismo por el tema de trabajo y todo esto y... Aquí estoy para competir un poco con la gente y disfrutar un poco con los compañeros. Hi ha tanta gent que sempre comprens coses noves. Descrius jocs nous, descobreixes el que siguen programes nous, sempre estàs millorant com a informàtic i com a usuari. Sempre millores aquí, el que té compartir experiències amb més persones. La majoria dels participants miren d'aprofitar totes les hores del Balearicus Party. La zona habilitada per al descans, la major part del temps roman deserta, sobretot al vespre.